El tema de la Guerra Civil sempre m'ha interessat molt perquè representa un gran drama humà, tant tot el que va ser la guerra, els 3 anys de guerra, com després la retirada, tot l'exili que hi va haver, la fugida cap a França, els camps de concentració a França, la mala rebuda per part de França i del govern francès que no sabia què fer amb tants exiliats. Tot aquest drama humà que va representar, la gran quantitat de morts, és un tema que sempre m'ha impressionat molt. Llavors jo ja tenia ganes d'escriure, sempre tenia ganes d'escriure sobre aquest tema. De fet, en el meu llibre anterior, que és Hores prohibides, també en parlo una miqueta, però aquí, quan vaig descobrir tota l'aventura del Winnipeg, de seguida vaig tenir molt clar que volia escriure sobre això. De fet, va ser una sèrie de coincidències que em van dur a parlar del Winnipeg. Primer, aquest interès de sempre per la Guerra Civil i tot el que va representar. Jo havia vist molts documentals, havia llegit molts llibres sobre la Guerra Civil, i després una altra cosa que també m'hi va dur va ser el fet que estava llegint un llibre d'en Quim Nadal, de quan era alcalde, un llibre que es diu Quaderns de viatge. En aquest llibre parla d'un viatge que va fer a Xile, i allà hi ha una referència a Winnipeg. I llavors, a partir d'aquí, va ser com si se m'encengués una llumeta i em digués: ei, aquest tema és interessant, això sempre t'ha agradat, això, doncs, és novel·lable, pots escriure sobre això. Els personatges són ficticis, de fet és una història de ficció dins d'una història real, que és la història del Winnipeg. Mira, és la història d'una mare i una filla que fugin a través dels Pirineus, com tantes mares i filles, tantes famílies van haver de fugir. Per tant, no, els personatges són ficticis. De fet, ja surt un moment Neruda, que evidentment Neruda sí que és real, que és qui va impulsar tot el viatge, qui va organitzar-ho tot perquè el vaixell pogués sortir de port i pogués arribar a Xile. Per tant, aquest personatge sí que és real, però els altres personatges són ficticis. Sí que els noms triats, no tots, però alguns tenen alguna significació o s'han triat per alguna cosa. Per exemple, hi ha un personatge que es diu Federico, i és andalús, i quan vaig pensar que aquest personatge volia que fos andalús, el primer nom que em va venir al cap era Federico, per Federico García Lorca, també pel moment en què estava novel·lant, no? Tot el període de la guerra. I després hi ha un altre personatge quan arriben a Xile, que és la mestressa d'una pensió, que es diu Dèlia, i aquest nom també està inspirat en un personatge real, que és Dèlia del Carril, que era la companya de Pablo Neruda en aquell moment. Quan vaig llegir això del Winnipeg, de seguida vaig buscar més informació. Vaig trobar un llibre de Diego Garcedo que em va anar molt bé per documentar-me sobre tot el viatge i totes les vicissituds del viatge. Com que ja tenia molt de llegit, diguem-ho així, sobre la Guerra Civil, doncs tot això també em va ajudar molt. I llavors, paral·lelament a tot això, vaig veure la convocatòria del Premi de Comissions Obreres, el primer premi, la primera vegada que es convocava aquest premi de novel·la curta de lectura fàcil, i sí que va passar un temps que vaig pensar-hi, diguem-ho així, en què penses, sempre penses molt, tot el dia estàs pensant-hi sobre el tema, però tampoc no va ser un període molt llarg de temps. Podrem dir que, no sé, 3-4 mesos, una cosa així, en què vaig estar escrivint la novel·la. De fet, va ser posar-m'hi i em va anar sortint d'una manera molt fluida. Potser ja ho tenia tot molt al cap i va sortir d'una manera fàcil, diguem-ho així, entre cometes. Algun moment idoni. Mira, jo sóc de nits, és a dir, jo sempre escriuria de nit. Si puc, quan hi ha silenci i tranquil·litat i són a dormir, doncs jo a casa i jo llavors escric. Però de fet esgarrapes temps d'on pots, i sí que és veritat que a vegades, encara que només tinguis 1 hora o 2 hores, doncs t'hi poses i alguna cosa fas. No soc disciplinada a l'hora d'escriure, això no. Així com jo sé que hi ha persona que diu jo cada dia al matí, 3 hores, no, jo no. Escric quan puc, en el moment que en tinc necessitat i quan tinc temps. Primer jo mateixa. Sempre després de l'escriptura ve la reescriptura, és a dir, la lectura d'allò que has escrit, canvis, revisions, tot això és un procés que hi ha de ser per força. I després, un cop tu has llegit i tu has mirat i has fet aquests canvis que us deia, o has dit no, això no m'agrada i ho has tret, o hi has afegit alguna cosa, doncs llavors sí que necessites algú extern que t'ajudi una mica, si més no va molt bé. En aquest cas sempre els toca els veure els de casa, que són els més propers, i intervenen també el meu marit i a vegades la meva filla, també intervenen en el procés de dir això us agrada, no us agrada, què canviaríeu, o a vegades uns ulls externs veuen coses que tu no veus, perquè tu tens tan a dins que ja et sembla bé i llavors va bé una crítica externa.
has de pensar molt en el lector. No vull dir que quan no escric per a lectura fàcil no hi pensis, sempre penses en el lector, però especialment en el cas de la lectura fàcil. Jo he fet molts anys de classe, soc professora de llengua, llavors això m'ha ajudat molt perquè pensava en alumnes meus que m'havien demanat què podien llegir, alumnes que estaven començant a aprendre la llengua i que em deien és que hi ha llibres que no entenc o que no puc llegir perquè encara no els entenc. Llavors jo pensava molt en el lector a l'hora d'escriure, pensava molt en aquest tipus de lector i això em va ajudar molt. Has de saber molt on vas. En el meu cas bàsicament és això, saber sempre cap on et dirigeixes i pensar en qui llegirà aquest tipus de llibres. És realment molt diferent del primer. A Hores prohibides, per exemple, hi ha frases molt llargues, hi ha vocabulari molt més específic, fas molt d'ús de sinònims. En aquest cas, sí, t'has de limitar, t'has de frenar, has de vigilar que no se t'escapi, que no alteris l'ordre de la frase, per exemple, que no se t'escapi alguna cosa que no és prou adequada pel nivell, o vocabulari que tu trobaràs d'allò més adequat i que penses, home, aquesta paraula és fantàstica, però després resulta que potser és massa elevada per al tipus de públic a què et dirigeixes, i llavors sí, evidentment sí que t'has de frenar, sí que t'has de controlar, però pensar sempre això, a veure on vas, on et dirigeixes, pensar, un lector de lectura fàcil entendria aquesta paraula o necessita una explicació a peu de pàgina. Llavors el que pots fer, si per exemple dius aquesta paraula és fantàstica i jo vull que hi hagi aquesta paraula, doncs llavors li pots posar amb una explicació a peu de pàgina, sempre que tampoc n'hi hagi excessives d'explicacions a peu de pàgina. Per tant, sí, això sí, t'has de controlar i has de limitar, però sempre pensant molt on et dirigeixes. No, jo ja ho coneixia d'abans perquè això té relació amb la meva feina, per allò que us deia que fa molts anys que faig classe de llengua i llavors coneixia la col·lecció Llegim, que és on està editada Les mateixes estrelles, coneixia els títols, coneixia El nou món de la Sandy, per exemple, o La mirada ferida, perquè els havia recomanat a classe quan em demanaven què podien llegir els alumnes, per tant sí que ho coneixia la lectura fàcil, no que no havia escrit res abans de lectura fàcil, per tant abans d'escriure vaig haver de mirar les directrius internacionals de lectura fàcil, això sí, això que us deia, un llenguatge senzill però digne, evitar llenguatge metafòric, mantenir l'ordre de la frase, totes aquestes coses, evidentment sí que les vaig mirar abans de posar-me a escriure, però de fet ja coneixia aquests materials i per tant no era una cosa nova per mi, diguem-ho així. De fet, cada vegada és més coneguda, ara cada vegada hi ha més clubs de lectura, cada vegada les editorials tenen més ganes de fer materials de lectura fàcil, en aquest cas està publicat per Publicacions de la Badia de Montserrat i Comissions Obreres, però també hi ha altres editorials, per exemple hi ha una que és La Mar de Fàcil, que només edita llibres de lectura fàcil, per tant cada vegada és més conegut, és veritat, però encara falta molt, són materials, quan parles de lectura fàcil en llibreries, per exemple, a vegades no saben ni què és. Ara a Girona, per exemple, sí que hi ha llibreries de referència, una és la 22, també la llibreria Empúries, però fins fa, no sé, posem 20 anys enrere, no se sabia què era això de la lectura fàcil. Costa, encara costa. Va ser una gran alegria perquè, esclar, quan et presentes un premi sempre tens ganes de guanyar, però no saps mai què passarà. Llavors, la trucada, quan ja gairebé s'havia de resoldre el premi, quan ja dius no, ja està, això ja ho dones per perdut, doncs és una gran alegria. I, evidentment, guanyar el premi va significar l'edició, que no és gens fàcil editar avui dia, amb la gran quantitat de llibres que surten cada mes editats. Per tant, va significar poder-lo editar i va significar també allò que deia abans, que un tema com és tot el viatge del Winnipeg, tota l'aventura del Winnipeg, tot aquest viatge de l'esperança, fos conegut per moltes persones que d'una altra manera potser no tindrien accés a aquesta informació. De moment rebo molt bones impressions, no em puc pas queixar, i és molt satisfactori parlar amb els lectors i que et facin preguntes. Fins i tot he conegut una besneta, devia ser d'una persona que viatjava al Winnipeg. Vaig anar a fer una xerrada a Cassà i aquella noia em va dir que un familiar meu havia anat al Winnipeg i estava emocionada. He rebut també comentaris
a través d'internet, a través d'un blog. Tinc un blog obert a internet, que és nuriamarticonstans.blogspot.com, i a partir del blog doncs, he rebut també comentaris sobre la novel·la, sobre l'aventura del Winnipeg, sobre la Guerra Civil, gent que m'ha dit que tots tenim pèrdues de la Guerra Civil i que és molt important doncs, recuperar aquesta memòria històrica que tot just sembla que està començant a aflorar. Ja he escrit en lectura fàcil aquest estiu, com que tenia temps, m'hi vaig tornar a posar, perquè l'Associació de Lectura Fàcil, hi ha una associació de lectura fàcil que funciona des del 2003, si no m'equivoco, i impulsa tot el que és la lectura fàcil, nous projectes de lectura fàcil, també revisa les adaptacions que hi ha de lectura fàcil, i llavors a través d'aquesta associació diguem-ne que una mica entre tots dos, entre l'associació i jo mateixa, vam tirar endavant un projecte i he estat escrivint aquest estiu sobre el món de la dona treballadora, sobre totes les reivindicacions que hi van haver d'haver perquè la dona pogués tenir millores a la feina. I sí, hi ha una novel·la ja feta, està en mans de l'associació, que l'està revisant, però no sé pas quan sortirà, ni encara no sé res. Però sí que ja hi ha aquest projecte en dansa i també la traducció de Les mateixes estrelles al castellà, que també està fet, falta revisar-la i que tiri endavant també per part de l'editorial. Escriure és una necessitat. Són unes ganes que et surten de dins i que a vegades no pots controlar. Escriure també cansa i esgota perquè dediques els 5 sentits al projecte, almenys en el meu cas. Quan escric, tot el dia estic pensant en la novel·la que escric, sigui on sigui, faci el que faci, i llavors això també esgota i també cansa. I a vegades dius, prou, ara estaré un temps que no escriuré i descansaré, però és impossible. Sempre acabes fent cas de la necessitat i sempre acabes escrivint, encara que sigui una història curta per penjar al blog o que sigui alguna cosa per publicar en una revista, contes per publicar en alguna revista, o que sigui començar nous projectes de novel·la que no saps on aturant. Però escriure, per mi, la paraula que ho defineix més és aquesta, és necessitat. I això es fa també més difícil, perquè tu t'imagines uns